Hem anat fins a Lloret de Mar per veure com afronten la tornada del turisme veïns, comerciants, restauradors, l'administració i fins i tot els propis turistes. Lloret de Mar, a dia d'avui, encara viu per sobre de tot del turisme? Absolutament sí. La nostra economia està basada en els serveis, en el turisme, i per tant diria que és gairebé la nostra indústria. I allò que no depèn directament del turisme, depèn indirectament del turisme. Per tant, d'una manera o d'una altra estem intrínsecament i molt lligats al turisme. Durant molts anys, Lloret de Mar ha estat una població associada molt al turisme de borratxera, a la festa... Ja és un concepte que... Li fa mal, eh? Sí, perquè portem molts anys lluitant contra això, i ens estigmatitza, i cada vegada que algú ho repeteix, doncs fem una passa enrere, tot i que fa molts anys que treballem amb un turisme esportiu, amb un turisme, en aquest cas, cultural, tenim un convention bureau per atreure esdeveniments que ens funciona molt bé, tenim un turisme familiar amb uns hotels reformats, tenim unes platges fantàstiques amb banderes blaves, per tant, allò és una cosa que hi és, que és petita, que és, no sé si residual, però està molt concentrada en un espai concret i en un temps concret, i Lloret és moltes més coses durant tot l'any. ¿Qué es lo que más os gusta de Lloret? Pues me gusta todo. Bueno, pues el ambiente. Nosotros vamos a fiestar. Tapas. Tapas. ¿Han comido en probado la gastronomía típica catalana o no? Sí, de todo. La butifarra, la pizza. Bueno, la pizza no es tan catalana. Bueno, ya. ¿Sangría? Yo sí, pero él no. ¿Tú? Este tipo es holandés. ¿Tú, holandés? Muy bonito para Hay repetir. sitios que lo veo un poco sucillo. ¿Ah, sí? ¿Qué está Mejor sucio? ¿Dónde está sucio? sucio? Las calles y Las algún calles. paseo y... Què viviu? Quines situacions? Bueno, vivim en situació de massificació. Hi ha uns horaris nocturns de les discoteques, dels bars, on la gent surt després i, esclar, passeja pel carrer. Moltes vegades hi ha persones que no saben estar i aquí hi ha el conflicte. Hi ha restauradors que, per tal d'evitar un determinat tipus de turisme, han posat certes restriccions. Probablement ara mateix som en un dels llocs més macos de tot Lloret de Mar. Entenc que aquí us visiten molts turistes, o no? Sí, però intentem evitar tot el que és el turisme dolent, per dir-ho així, de Lloret. Poder els preus que tenim no és un lloc per vindre cada dia, però t'estalvies que aquesta gent que ve amb 4 duros a fotre's la borratxera amb alcohol dolent acabi aquí. Hi ha de tot, sempre hi ha de tot. Hi ha gent amb més poder adquisitiu i gent amb menys diners. Aquí, per exemple, tenim una paradeta d'ostres i la gent aquesta es prenen ostres, es prenen caves, aquests es deixen bastants diners. Després també hi ha un públic més jove que potser es menjarà una hamburguesa i es prendrà una Coca-Cola. Com més poder adquisitiu, quan més educats, com més ben vestits i quan més gastin, doncs sempre millor. ¿Os molestan los turistas en verano? No. A mí no. No, és que Lloret viu del turisme. I els rebeu amb els braços oberts? Obertíssims. ¿Los guiris vienen a tope? Sí, ¿Con ganas de consumir? con ganas de consumir. ¿Sí? Y yo creo que este verano va a ser bueno. El torero, el vestido de flamenca, el barret mexicà, això encara es continua venent? Encara. Sí? A mi I qui ho compra? el que me sorprèn que demanen molt el caganer. Ah, demanen el caganet a l'estiu? Sí. I teniu caganers encara? No, ara no. Doncs nena, esteu perdent el temps? S'ha d'agrair que ara cada vegada hi ha més hotels a Lloret que són solo adultos, que no és qüestió dels nens. Els nens normalment no són el problema, són els adolescents que venen sense adults. Això fa que la clientela que ve a Lloret comenci a ser una mica més, no sé, més de qualitat, no?, per dir-ho així. Tenint clar que Lloret és un lloc on pots venir, divertir-te, passar-t'ho bé, tothom que hi vingui ha de respectar les normes i és el que treballem des de fa molt de temps. I aquesta manera de fer turisme la comparteixen els seus residents? Hi ha gent que ja li estava bé el model d'abans, però en línies generals és un model compartit i la gent opta i vol optar a aquesta qualitat. Hem viscut uns anys de turisme massiu, de 40 anys, on ens hem fet ja madurs, turísticament parlant. Llavors jo crec que ja, quan ets madur, ja saps què vols i què no vols. I encara coexisteix algun element de festa desmadrada, encara coexisteix. I això és el que els veïns no voleu? No volem. Perquè encara existeix a Lloret de Mar el turisme de borratxera, no? Existeix i existeix i ho patim encara.